la vaig veure. Un skinhead la molestava i ella li va dir: soc més home que tu i més dona que la teva mare. També recordo aquella vegada que vaig trobar un grup de turistes i ells estaven al·lucinats perquè probablement era la primera vegada que parlaven amb un transsexual i bé, naturalment estaven perduts. I ell es va decidir fer de guia. Es va deixar que li fessin fotos amb ella i es va conduir fins a l'estàtua de la llibertat. Era molt més original que qualsevol de nosaltres. Són unes pells que es trobaven que em feia un vestit i segur que l'any següent podia comprar-lo al Zara. Ella va dir-nos que estava contenta de ser amiga nostra, però Angel, els afortunats érem nosaltres. Pots viure amb mi, jo el protegeixo. Els teus petons seran meus per sempre. I si tens fred, jo et protegiré. Deixa'm entrar, busco un refugi.